A les portes de Troia, amb Alberto Reche, Sergio Rodríguez i Albert Abril. El 9 de juny del 68 després de Crist, el dit emperador artista, Neró, es va suïcidar posant punt i final a la primera dinastia imperial, la família Julio-Clàudia. De cop, el model dinàstic de la Roma imperial va col·lapsar. Neró va morir sense nombrar cap successor i deixar un buit de poder al tron imperial. Generals, aristòcrates i senadors influents van començar a moure fils per col·locar al tron imperial el personatge que els afavorís més. Amb aquesta pugna pel títol d'emperador, s'obrirà un escenari de guerra civil, traïcions, assassinats, batalles i principats efímers que duraria tot l'any 69, el conegut any dels quatre emperadors. Quatre personatges passaran pel tron imperial en aquests 12 mesos: Galba, Otó, Vitel·li i Vespasià. Què va suposar aquest any per la història de Roma? Quina memòria tenim dels quatre emperadors? Quins interessos hi havia darrere de cada candidat i usurpador? Com es va solucionar aquesta crisi? Avui, a les portes de Troia, recorrerem aquest any convuls de la mà de la història de quatre emperadors. Benvinguts a la Roma imperial. Benvinguts a les portes de Troia. Benvingudes, benvinguts una setmana més a les Portes de Troia, el programa de ràdio d'història de la xarxa de comunicació local des dels estudis de Ràdio Castellar. Aquesta setmana per parlar d'un any on van coincidir quatre emperadors. I ho farem amb els nostres historiadors de capçalera. Albert Abril, benvingut, i Alberto Reche. Com anem? Bones. Albert, és important l'any 69 per l'Imperi Romà? És important. És important per diversos motius, no? És un any de guerres civils, que no és una cosa gaire estranya en Roma, però podríem dir que és un any en què, per diversos motius, no? Ja ho anirem veient al llarg del programa, es confirma una miqueta la idea de la Roma imperial, no? De l'imperi com a entitat territorial, perquè, a diferència d'altres guerres civils, per molt que coincideixin quatre emperadors, ja veurem que no són paral·lels, no? Sinó que es van solapant, són molt efímers. No es divideix en cap moment l'imperi, és a dir, no hi ha un emperador de la Gàlia, un emperador d'Itàlia i un emperador d'Hispània, per exemple, sinó que es manté la integritat de tot el territori imperial. També és un any molt important perquè, bueno, l'any 68, no?, però marca just el final de la dinastia Julio-Clàudia, que és la primera dinastia imperial de Roma. També és importantíssim perquè és el primer cop que els exèrcits romans prenen consciència de que ells poden posar i treure emperadors del tron una miqueta a la seva, bueno, segons els seus interessos, segons els seus interessos. Uh-huh. I també un moment que s'evidencia que el centricisme, no, de la ciutat de Roma no és tan important, i les províncies, sobretot les províncies limítrofes, comencen a prendre molta més importància que la ciutat imperial. Segueix-nos a facebook.com/portesdetroia o a twitter@portesdetroia. Descarrega't el podcast des d'iBooks o iTunes. I descobreix tots els continguts del programa a la nostra pàgina web www.portesdetroia.cat.
comencem el programa d'avui. Albert, i abans d'endinsar-nos en aquest any tan convuls, hem de saber alguna cosa? Unes quantes, sobretot perquè tractarem quatre emperadors, parlarem de, òbviament, l'any dels quatre emperadors, no? Però són quatre noms que ens aniran sonant al llarg del programa i també és molt important que tinguem en compte que, com que és el mateix any, es van entrellaçant les seves històries i els seus ascensos al poder, les seves usurpacions, etc. Per tant, noms: Galba, Otó, Vitel·li i Vespasià. Per tant, simplement els anirem repetint, però que els oients ho tinguin en compte, no? Una altra cosa que hem de considerar és que les fonts imperials que ens parlen sobre els emperadors estan en una frontera entre la morbositat i el culte imperial, no?, i la història com a tal. Ja sabem que al voltant dels emperadors romans sempre genera un aura, no?, de què mengen, quin sexe tenen, què beuen, quants diners es gasten en els banquets, quants cavalls fan senadors, no? Uh-huh. Bueno, ja passa molt això amb els emperadors romans, sobretot amb els primers. Llavors, nosaltres jugarem una miqueta, o sigui, també és una mica injust fer història de Roma només a través de la història dels personatges imperials, no? Però nosaltres jugarem una miqueta d'això, utilitzar certes cites de certs autors, perquè també tenen el seu punt de divertit, no? I sobretot utilitzarem a Suetoni, òbviament, el biògraf dels 12 Cèsars, no?, que és un biògraf, per tant, treballa directament per la figura imperial, per tant, veurem que normalment són cites que afavoreixen aquestes figures, però també parla molt de la seva manera de vestir, i posa en la seva boca grans cites, no?, que normalment les diuen abans de la seva mort o durant algun moment de la seva vida, que tenen alguna importància, etc. I també tractarem amb Tàcit, no? Tàcit, que és potser un historiador més cínic, no?, que no està tan lligat amb la cort imperial i és el típic nostàlgic de la República Romana. Tot i això, també tira una miqueta d'aquesta morbositat cap als emperadors. I sobretot, també és una miqueta... troba a faltar el pes de Roma, no? O sigui, no li agraden gaire les coses provincianes a Tàcit. Per altra banda, hem de tenir en compte també que, òbviament, la visió que tenim de la Roma imperial està molt esbiaixada, no? Tant des d'Eduard Gibbon amb la seva història de la cadència que diu de l'imperi romà del segle VIII, que és una obra magna, no?, però que té moltes cosetes i ens planteja l'època imperial, sobretot l'època imperial dels Antonins i de la dinastia Flàvia com una època blanca, neta, esplendorosa, i potser no era per tant, no? El feixisme italià, òbviament, ha fet molt mal, el cinema italià feixista i tot, i també m'agradaria afegir el nostre gran amic, en molts casos, no?, que és la novel·la històrica, i que últimament precisament s'han fet molt famoses les novel·les de Santiago Posteguillo, que també parlen d'una Roma imperial molt, molt idealitzada. Pensava que anaves a dir el nostre gran amic Santiago Posteguillo. I jo pensava, no sé ni qui és. És el nostre amic i no ho saps. Sí. I a part de tot això, també hem de tenir en compte un actor, no?, que comença a prendre importància just en aquell moment, que és la Guàrdia Pretoriana. Doncs jo crec que això seria important, no?, perquè qui més, qui menys, tothom ha sentit a parlar, ni que sigui una mica de la Guàrdia Pretoriana, però exactament què és? Què és la Guàrdia Pretoriana? Què hem de saber sobre ells? O sigui, la Guàrdia Pretoriana, al final, és una institucionalització d'una cosa que ja existia, no? Durant la República, els generals romans, en els campaments, en els castrums, siguin mòbils o siguin permanents, sempre tenien una guàrdia personal, no? I aquesta guàrdia personal, doncs, estava apostada, no?, vigilant el pretorium, no?, que era on hi havia el pretor, no?, el general d'aquell campament o d'aquella tropa. Això al final s'acaba durant les guerres civils de César, Pompeu, Marc Antoni, Octavi, no? Augmenta moltíssim el nombre de guardes personals i finalment August ho converteix com una entitat legal i una entitat permanent, no? I augmenta moltíssim el número, que pot rodar entre els 500 i en algun moment de l'imperi 9.000. Però una característica molt important i un conflicte que es troba August és que és l'únic cos armat que està dins la ciutat de Roma. Llavors això també és un gran conflicte quan August ho instaura, no?, perquè a Roma, a la Roma republicana, no hi podia haver cossos armats dins de Roma. Llavors, el fet d'incloure això li va generar certs problemes, però bueno, ja veurem que al final ho aconsegueix. No tots els, diguem, no tots els 9.000 eren dins de Roma, sinó que només eren 3 cossos. Però bé,
Una altra cosa important de la Guàrdia Pretoriana és que Tiberi el que fa és otorgar-los molt més poder. De fet, el prefecte del pretori, que seria el cap, no, de la Guàrdia Pretoriana, assoleix més o menys el nivell de ministre de l'imperi, gairebé de conseller personal de l'emperador. Ja veurem que això els dona moltíssim poder a la Guàrdia Imperial, a la Guàrdia Pretoriana, ja ho anirem veient. Finalment, la Guàrdia Pretoriana no es diferencia massa dels legionaris estàndards, però sí que cobren doble, per tant, se'ls ha de tenir contents, no? I ja com a última coseta és que és una guàrdia que s'acaba dissolent al segle III, per Dioclesià. Molt bé, l'any que tractarem avui, com deien, és l'any 69. Per tant, comencem a entrar en matèria. En línies generals, quin era el context abans que esclatessin les guerres civils, Albert? Jo tiro un any enrere i me'n vaig al 68. Mm. El 69 és terreny pantanós. Bueno, depèn del que tu vulguis. Llavors, l'any 68... No estarem tranquils, aquest programa. No estarem tranquils, estem moguts, estem moguts. L'any 68 és un moment en què governa l'emperador Neró, conegut per tots els oients. És un moment que les fronteres estan estables. Recentment, abans de Neró, va venir l'emperador Claudi, no?, que va ampliar els límits de l'imperi en Britània i Mauritània, amb dues províncies més. Neró el que fa és consolidar aquestes posicions, però just a l'any 68 és un any que hi ha diverses revoltes, no? I, per exemple, nosaltres, per encetar el fil d'aquesta història dels quatre emperadors, ens centrarem en una revolta de la Gàlia. De la Gàlia Lugundense, o la Gàlia Celta, que tenia la capital a l'actual Lió. Aquesta revolta estava encapçalada per Vindex, i Vindex era era un personatge molt influent de la Gàlia. De fet, era el governador en aquell moment. El que fa Vindex és demanar ajuda al governador de la Hispania Tarraconensis, que en aquell moment era Galba, no? I apareix el primer nom, que segurament serà el primer emperador de la nostra llista, no? De fet, Vindex, quan demana suport a Galba, el que fa és donar-li suport, però dient-li directament que ell l'acceptaria com a emperador, no? Perquè Neró, en els últims anys del seu principat, també vivia una situació molt poc estable i no hi havia successor, el Senat el condemnava cada dos per tres, no? I, per tant, no era estrany que es donés suport a un candidat com a successor. Llavors, el que fa Neró és enviar les tropes de la Lima Germànica. A les limes de l'imperi és on hi ha més legions romanes, no? Òbviament per controlar les fronteres. Llavors, les tropes de Germània van de nord a sud, cap a la Gàlia, encapçalades per Ruf. Ruf el que fa és vèncer a Vindex i l'exèrcit de Ruf proclama a Ruf emperador, no? Suetoni diu que Ruf rep la proclama tres cops i els tres cops refusa, perquè Ruf era un gran romà molt digne. Uh-huh. Ja porto estona que tots semblen noms de gos. Ruf, Vindex, Galba, no sé, aquí hi ha un filó de... Bueno, al final els romans eren una mica gossos, no? També. Però això és usual? Això de rebutjar fins a tres cops la dignitat imperial? Jo crec que no és usual, i com veurem en aquest programa, quatre personatges en un mateix any no ho refusaran, no? Però potser el que sí que és usual, sobretot, és que unes tropes guanyin fidelitat amb el seu propi general. I això ens podríem remuntar a aquell programa que vam fer la temporada passada, no sé si el febrer, no me'n recordo, o el març, no?, de les reformes de Gaimari, que el que fa, o sigui, a part de totes les grans reformes que fa, doncs propicia que els legionaris sentin una fidelitat personal cap al seu general. Llavors, sobretot, les legions apostades a les províncies imperials, que són les províncies de frontera, que és on hi havia més exèrcits i és on els governadors tenien més poder militar, no és d'estranyar que hi hagi una fidelitat molt personal en aquest sentit. Clar, aquí veiem que Ruf, per exemple, el governador de Germània, que és el que aixafa la revolta, és el governador d'una província imperial, i en Galba, en aquell moment, en aquell precís moment, la Hispània Tarraconensis és una província senatorial. Vale? Per tant, hi ha una petita diferència de forces, però només per comparar, no? Aquest fet de les fidelitats personals, ara és un moment en què es comença... Bueno, ja s'havia vist a les guerres civils, no? Ara es torna a veure, però on ho veurem més, és durant el període de l'anarquia, que és el segle III, que en aquell moment sí que hi ha tres imperis diferents de Roma, no? I la revolta de Vindex com acabarà? Perquè precisament el nom de Ruf no ens sona gaire, o no ens sona, però el de Galba sí.
Exacte. Quan Vindex és derrotat per Ruf, el gos de l'Alberto, Galba es desanima molt. O sigui, Galba en cap moment arriba a intervenir a la guerra, no? Sí que estava preparant tropes i anava a marxar cap al nord, però ho va allargant una miqueta perquè ja no ho veu massa clar. Però tot i això es desanima. Llavors el que fa, quan veu que Ruf és proclamat emperador per les seves tropes, però no ho accepta, el que fa Galba és autoproclamar-se legat del Senat. Un càrrec administratiu que et permetia reclutar més tropes sense haver de demanar permís a Roma. I el que fa és anar reclutant tropes, recluta molts auxiliars d'Hispània, etc. Fem un parèntesis, ja sabem que Ruf és un gos, però qui és aquest Galba? Ens han anat sortint, però crec que és el moment de dedicar-li un parell de pinzellades biogràfiques. Qui és? Servi Sulpici Galba. No? És recurrent que l'estructura del nom romà és el prenomen, el nomen i el cognomen. SS com a bon romà. Com a bon romà. A bon romà. El prenomen seria Servi, no? Que és com el nostre nom de pila. El nomen és el Sulpici, que és el nom de la gens, de la família extensa, i el cognomen podia estar relacionat tant amb la seva família nuclear, com alguna gesta heroica que havia fet, o com algun atribut físic. Per exemple, Caio Juli César, no? César fa referència a la cavallera que segurament algun avantpassat de la seva família devia tenir. I en aquest cas, el cognomen té alguna etimologia concreta? Galba, Suetoni li atribueix quatre possibles orígens, no? Podria ser una planta usada per la medicina i la combustió, amb la qual va untar unes torxes per cremar unes ciutats de la Terraconensis. Podria ser d'origen gal, que deia que significa gras, però sabem que, segons Suetoni, Galba era molt primet. Podria ser de Galbae, que són uns fongs, o de Galbeum, que és un empassat que s'utilitzava per curar certes malalties. Bueno, després d'aquest repàs i d'aquests dubtes sobre la etimologia, que cap d'ella és gaire bona, no? O per gras, o per fongs, o per un empàs medicinal, però centrant-nos en el personatge, de quina família prové, què hem de saber d'ell? És un personatge que prové d'una família d'una llarga tradició senatorial, és a dir, una família que pertany a la noblesa, a l'aristocràcia, no? Que s'ha enriquit moltíssim, que té un nom tan antic que els primers senadors de la seva família es remunten a l'època d'Aníbal Barca, no? Llavors, també, al llarg del programa anirà sortint el tema, però Galba, com a persona, va ser governador de diferents províncies, i el càrrec de governador no és un càrrec que et proporcioni molt prestigi, però sí que és un càrrec que et proporciona molta riquesa, perquè tu vas a un territori a explotar aquell territori, i si és un territori com la Terraconensis, que és bastant allunyat d'Itàlia, doncs menys control, més tropes sota el teu poder, més gent a qui explotar, no? Per tant, hem d'entendre que és un personatge que no és que tingui massa fama, però sí que té molta riquesa. És un personatge amb molt capital. Llavors, el Galba, el que fa una miqueta per legitimar la seva persona, és, o Suetoni i Tàcit, no?, per explicar que ell acabi convertint-se en emperador, expliquen que abans de que Neró morís, va haver-hi tota una sèrie de prodigis, no?, d'auguris, de senyals que indicaven que Galba seria el futur emperador. Sabem que la societat romana era profundament supersticiosa, no? Si un ocell volava cap una banda o cap una altra, potser hi havia batalla o potser no hi havia batalla. També sabem que aquests auguris s'havien manipulat moltíssim, òbviament. Però bueno, llavors ja hem vist una miqueta que al març es dona, Galba dona suport a la revolta de Vindex. Però ja hem dit que no hi arriben a intervenir directament, però també hem dit que a Roma es viu un moment d'efervescència contra el propi emperador. El Senat acaba sentenciant a mort a l'emperador. Galba havia mogut fils per crear una espècie de quinta columna dins de Roma per subornar els pretorians i que també li donessin suport. I el que fa Galba és veu la seva oportunitat. Neró ha estat condemnat a mort. Ja veurem que just després del condemnat a mort Neró el que farà és suïcidar-se, no? Però en Galba en cap moment es revolta directament contra Neró, perquè ja ha estat sentenciat a mort. Per tant, l'únic que fa és agafar unes dignitats, no? Agafar tota una legitimitat darrere seu, un exèrcit darrere seu, i començar a anar poquet a poquet cap a Roma, no? Amb el suport de les seves noves tropes i també amb el suport d'un altre personatge, del governador Lusitània, no? De l'actual Portugal-Extremadura, més o menys, la zona del sud, que és Otó, un altre personatge que ens anirà apareixent.
Molt bé, i amb aquestes ajudes, i el que passarà és que Neró es suïcida, i amb això també es posa fi a la dinastia Julo-Clàudia. Es converteix Galba en el següent emperador, doncs? Afirmativament, es converteix en el següent emperador. És molt senzill, no? Hem vist que Galba té, així molt a grans trets, les cartes al seu favor. Neró és un emperador no volgut, ni pel poble, ni per l'exèrcit, ni per la Guàrdia Pretoriana, importantíssim, ni pel Senat. I el que fa és, doncs, anar cap allà. Galba és proclamat emperador el dia 8 de juny de l'any 98. Ara bé, hem de tenir en compte dues cosetes, no? Galba en cap moment fa una gran demostració de força. Sí, simplement no és un líder brillant, tampoc és un gran polític, però marxa sobre Roma només quan Neró és mort. Per tant, l'únic que veiem és que ell el que fa és veure una escletxa i s'hi posa directe i aprofita l'oportunitat. Però també és molt curiós que un personatge que, entre cometes, passa una mica desapercebut, només és important per la seva riquesa, arribi a ser emperador. I molts historiadors el que diuen és que el Senat, la Guàrdia Pretoriana i els grans generals de l'exèrcit el veien com un parche. És a dir, com un... Vale, ens hem quedat sense membres de la dinastia Julio-Clàudia, per tant posem a un personatge que sigui fàcil de manipular, que ens duri poquet, no? Que sigui molt tranquil·let, perquè Galba, quan accedeix al tron, té 69, 70, 71 anys, més o menys. Però res, això el veuen més aviat com un pedaç. Des d'aquí, una abraçada al president Biden. A les portes de Troia, la història a la ràdio. Descobreix tots els continguts del programa a www.portesdetroia.cat. Doncs ja tenim en Galba entronitzat, i com serà, Albert, el seu breu mandat? Tindrà un mandat d'uns quants mesets, sí? Va del 68 al gener del 69, si no m'equivoco, després ho confirmarem. Però bé, Galba, una cosa característica del regnat del Principat de Galba, no, són les seves males decisions. Primer de tot, podríem començar... En dos mesos. Una mica més, vale. alguns. L'Alia o Galba. L'aliada Galba. Doncs la primera aliada Galba, no, és que el que fa és situar personatges molt ambiciosos i amb aspiracions al tron en províncies amb molt pes militar, no? I per exemple el que fa és agafar a un personatge, a Vitel·li, no, que és serà el tercer emperador, ja veurem, i l'envia a Germània. Vale? Això és un error, perquè Germània és el, si no m'equivoco, el segon lloc on hi ha més legions de tot l'imperi concentrades. Vale? Un altre error, que aquest potser és el més greu, és que Galba, quan accedeix al tron, ja hem dit que tenia una quinta columna que havia convençut els pretorians. Convèncer els pretorians vol dir prometre diners als pretorians. Què fa Galba? No paga als pretorians, no? No paga, ara veurem per què no paga, no? Però, òbviament... Per la massa salarial. Sí, exactament, per això. Els va dir que s'havien de baixar el sou i... Clar, no sé. I van acabar... Van acabar a la Gàlia. A l'Atlètic de Madrid van acabar. Perdona, Albert. No. Això dona vida. Dona vida al pobre Galba. Al Barça no, però a Galba... A Galba sí. Podem dir-li Jordi Galba. Leo Galba. Bueno, la qüestió és que una altra mala decisió que pren Galba... Bueno, mala decisió, segons per ell, sí, no?
Otó dona suport a Galba, i dona suport a Galba amb unes condicions no escrites, no? I és que si ajuda Galba, Galba, repetim, és un personatge molt vell, no té successors de la seva pròpia línia dinàstica. En canvi, Otó és un jove vigorós de 35, 36, 36 anys. Així m'agrada. I el que hi havia implícit aquí és, vale, jo t'ajudo a accedir al tron, però tu nomenes successor. Què fa Galba? Doncs això no, o no agafa la indirecta o no segueix el pacte que hi havia, i és que Galba el que fa és acollir a Pissó, no? Pissó era un altre personatge que era molt més prestigiós que Otó, era més gran, tenia una carrera política molt més meteòrica, no? Però això, òbviament, a Otó no li agrada. I què fa Otó? Doncs és a Roma, es troba a Roma amb Galba com a conseller, no sé què, i comença a conspirar contra Galba, no? Sense fer res massa explícit, no? Però sí començar a parlar amb els pretorians, a fer-se company i pròxim del prefecte del pretori, etc. Una altra coseta, error o curiositat que fa Galba és que encunya monedes amb el nom de Vindex. Vindex, recordem que és el rebel que revela a la Gàlia en contra de Neró. Però és que, clar, Vindex és el primer que el proclama emperador, que li diu, jo és que et faria emperador. I això a les legions de Germània, que recordem que eren les que van aixafar la revolta de Vindex, no els agrada. Uh-huh. I qui està ara de general a les legions de Germània? Vitel·li. Com veiem, tot un seguit de bones decisions polítiques. Sí, molta Galba, vista. Galba tenia molta vista. Era una persona superadient pel càrrec, per altra banda. Amb molta visió de futur, molta estratègia. Tot això, home, venint d'un... estant enmig d'un programa dels quatre emperadors en un any i veient aquesta rapidesa de reflexos per la política, tot això ens porta a suposar que estem ben aviat, no? Que estem a prop de la fi d'aquest personatge. Exacte, de fet, Galba, el nostre Joe Biden de l'antiga Roma, amb 70-71 anys... La cara del Biden. Podríem posar dues fotos de costat, un bust de Galba i... Mare meva, a veure. Senyor molt gran. El tenim plantat en el tron imperial de Roma, però amb dos enemics claríssims i a més poderosíssims. No tenim Otó dins de la pròpia Roma amb el suport de la Guàrdia Pretoriana, és a dir, ni el propi emperador té el suport de la Guàrdia Pretoriana perquè, recordem, no els ha pagat, i tenim a Vitel·li a la província, no recordo si era la Germania Superior o Inferior, però una de les províncies de Germània, amb unes legions que l'estan idolatrant. Per què? Doncs perquè, bueno, ja ho hem explicat abans, no?, amb el tema d'en Vindex i tot. De fet, tenim l'anècdota de que les legions de Vitel·li a Germània tiren al terra les estàtues de Galba. Vull dir que és un caldo de cultiu perfecte perquè en aquest senyor no li acabia anant gens bé la cosa, no? El 15 de gener de l'any 69, veiem que el seu estrena l'any molt bé, no?, el 15 de gener, Galba i Pissó, el que havia anomenat el seu successor, són assassinats pels pretorians. No? Llavors, després, quan parlem d'Otó, ja parlarem una miqueta més d'aquesta conjura i de com passa això. Uh-huh. Però bàsicament els maten a tots, no? Llavors Tàcit fa molt el que fa Tàcit sempre i li posa en la seva boca aquestes paraules, no? Diu, mateu-me si és pel bé de la república. No. Això venint d'un emperador també és curiós. És curiós, és tot un sense sentit el personatge. Per tant, tenim a Galba mort el 15 de gener i tenim dos candidats al tro. Tenim a Otó, que es troba a Roma i acaba està trepitjant el cadàver de Galba amb la Guàrdia Pretoriana, i tenim a Vitel·li, que està avançant cap a Roma amb les seves legions de la província de Germània. I com Otó és a Roma, doncs serà ell emperador i serà la següent figura que tractarem en aquest convuls any. Exacte, tenim el senyor Marc Salvi Otó. Mm. Vale. De fet, Otó, els primers que ho llegeixen recorre molt a un nom germànic, no a la dinastia dels Otònides, però òbviament no té res a veure, sinó que és una catalanització de la paraula llatina Otto, que es veu que era un cognom típic dels prínceps etruscos. Per tant, Otó és un personatge que remunta les seves gens, no, la seva dinastia, en els propis prínceps etruscos. Mm-hmm. Llavors, Otó formava part del cercle de confiança de Neró. Això, els oients que hagin vist la pel·lícula Va de Retro, apareix a la pel·lícula, no? Otó estava casat amb Popea. Llavors, Neró s'enamora de Popea i obliga a Otó a divorciar-se d'ella.
I Neró agafa Popea com a... com a, crec que s'hi acaba casant, ara no me'n recordo. Però bé, que al final que Neró i Popea, la exdona d'Otó, acaben establint una relació, però agafa Otó i el designa guardià de Popea. I llavors Otó i Popea es reenganxen, no tornen a tenir relacions extramatrimonials, però Neró, òbviament, no li acaba d'agradar la situació. I d'un propi càstig, bueno, d'una pròpia condició que li havia fet ell es posa gelós, no li agrada aquesta situació, i el que fa és ascendir a Otó, un personatge que està a la cort de Neró, no? L'envia a governar Lusitània, no? Que és on ens ha aparegut de cop aquest personatge. És un ascens perquè guanyarà molts diners a Lusitània, però alhora també és un càstig, perquè l'està allunyant d'ell i l'està allunyant de Popea. És com un desterrament, no? Quan Galba es revolta contra Neró donant suport a Otó, quan Galba es revolta per primer cop contra Neró, Otó li dona suport perquè és una venjança i també és una manera d'acostar-se un altre cop cap a Roma. En el moment en què Otó es revolta, en el moment que tenim a Otó com a gairebé emperador ja, és un personatge jove, ambiciós i també ric, perquè recordem que està governador de la província de Lusitània. Molt bé, ja ho has avançat abans quan parlàvem del Principat de Galba, però Otó gairebé immediatament comença a conspirar contra ell. Clar, quan Otó veu que no l'han nominat com a successor, comença a conspirar, no? El que fa és el que fan tots els conspiradors que volen arribar a ser emperadors, i és pagar la Guàrdia Pretoriana. Si tu vols ser emperador en aquell moment, has de tenir la Guàrdia Pretoriana al teu costat. A no ser que siguis com Galba i siguis idiota. Exacte. Per tant, el que fa és això: els paga, es posa el prefecte del pretori a la seva butxaca, i com hem dit, el 15 de gener el que fa Otó és se'n va a veure en Galba, les seves residències imperials, el saluda, li fa els homenatges, llavors se'n va al prefecte del pretori, a la castra pretoria, no?, on estan allotjats els pretorians dins la ciutat, planifica el seu assalt, i el mateix dia, amb uns quants pretorians, segurament devien ser un centenar, se'n van cap al fòrum on sabien que es trobarien Otó i Piso junts. I el que fan, òbviament, entre tots una miqueta, és apunyalar-lo al mig del fòrum. Tenim, és la conjura que hem explicat abans, no? Però allà mateix, per la Guàrdia Pretoriana, és aclamat emperador. Poc després entraria a la cambra del Senat, i allà mateix doncs l'ascendirien, no? Li donarien les dignitats i li atorgarien totes les funcions que tindria el títol imperial. Molt bé, doncs entrem a conèixer quin és el mandat d'Otó. Hem de saber alguna cosa destacable del seu mandat? Doncs Otó bat el rècord de mandat més curt, perquè crec que Otó sí que són 2 mesos o 3 màxim, perquè recordem que mentre tot això està passant, Vitel·li està baixant de Germània amb les legions que li són fidels. El primer que fa ell per guanyar-se una mica la legitimitat sobretot del Senat és intentar vincular la seva família amb la dinastia Julio-Clàudia, no? I de fet Tàcit ens explica que firma algun document amb el propi nom de Neró, però bueno, una estratègia que pot tenir, bueno, que podria tenir el seu resultat, i òbviament era molt important, no? Intentar-se vincular amb l'antiga família imperial, la primera família imperial. De seguida veiem que no, bueno, no, és que no té temps de fer res més, pobre. Vull dir, al final Otó l'únic que té temps és això, de firmar alguns documents, d'implantar algunes lleis sense massa importància, i el que fa és, quan li arriben notícies de que Vitel·li s'està acostant, és intentar pactar amb Vitel·li, i li envia un escrit dient-li: escolta, si no hi ha batalla, si no em plantes cara, doncs accepten com a emperador, però hem de tenir en compte que Otó té 36 anys, Vitel·li sí que era més gran. Jo sóc emperador, quan em mori ja ho seràs tu, nomeno successor. A Vitel·li, òbviament, no li agrada la idea. Home, és un jogurín l'altre. És un jogurín de 36... O mató, una mica més. O mató, amb una mica de mel. La qüestió és que al final les tropes vitalianes arriben a la frontera d'Itàlia, i a la frontera d'Itàlia forcen la batalla. Molt bé, ara sí que sí, comença a animar-se l'any. Estem a l'any 69 i per fi es treuen les espases. Comença el primer enfrontament armat. Com anirà? El primer enfrontament armat, de fet, n'hi haurà de grans enfrontaments armats, n'hi haurà només un parell, de fet els dos al mateix lloc. I el 16 d'abril de l'any 69 ja té lloc la batalla de Bedriacum, no, que és molt a prop de Cremona. L'objectiu d'Otó al final, o sigui, a Itàlia pròpiament dit, o sigui, ens hem d'imaginar les tropes de Vitel·li avançant des del nord, des de Germània,
i trobant-se a la frontera Itàlia del nord, no? I Otó intentant reclutar tropes a la pròpia Itàlia. A Itàlia gairebé no hi ha tropes, perquè és una península superpacificada. En canvi, Vitèlia ha tingut temps pel camí d'anar agafant homes, d'anar reclutant, de convèncer a generals d'altres legions perquè assumin la seva causa, etc. Què fa Otó? Intentar la desesperada crear un exèrcit per aguantar, perquè les legions de les províncies més orientals el vagin a socórrer. I aquest exèrcit estarà format per pretorians, és a dir, és el primer cop a la història de Roma que els pretorians van a una batalla campal, i gladiadors, és a dir, agafa els gladiadors que participen als jocs del Coliseu, no? I també els planta allà al mig de la batalla. És una victòria de Vitèlia aplastant. Inclús Otó al final de la victòria veu que no ha tingut temps, o sigui, no ha retingut l'enemic prou temps com perquè arribin legions orientals, i el que fa és, Otó es tira, com, segons Dio Cassi, es tira sobre la seva espasa, una manera de morir molt, molt romana, però bé, li posa a la seva boca aquestes paraules, no? És molt més just morir un per tots que tots per un. Amb aquesta frase tan èpica, se'ns acaba, tan èpica però segurament tan falsa, se'ns acaba el govern del nostre pobre Otó, que va governar durant 3 mesos i va morir als 36 anys. És una bona carrera. És com Galba ha tingut un imperi important. Donem per suposat llavors que hi ha finiquitat Galba, finiquitat Otó. Comencem a parlar del tercer emperador, Vitèli. Aula Vitèli Germànic. Farem com abans, primer repassarem una miqueta la seva biografia molt breument, ja ho heu vist, abans d'arribar al tron imperial, llavors el que farà en el propi tron. Vitèli, de fet, dins del propi any de 69, és el que té el rècord d'aguantar. Vitèli aguanta 6 mesos en el tron. 69, 6 mesos, és aguanta molt. És difícil, és difícil. I no era tan jove com Otó, eh? Bueno. Però bé, és un personatge... Posaràs alguna paraula a la seva boca, també? Potser sí. Vinga. O si més no, sua Toni. És un personatge que les fonts no el pinten gaire bé. El pinten com un tio molt, molt, molt extravagant. Amant de Tiberi, adulador de Neró, que s'havia disfressat de cavall per agradar a Cali... Bueno, és un personatge molt estrafolari, no? Però el que sí que té és que en el moment tenia molt bona reputació a Roma, i era un personatge molt ambiciós, no? Ja hem vist que en cert moment Galba l'envia a Germània, una de les famoses males decisions de Galba, no? Però és un personatge que tenia... O sigui, de fet, el va enviar cap allà com a favor, el va enviar de governador, perquè Galba tenia molts deutes familiars, però molts insostenibles, no? Llavors, Galba l'envia a Germània perquè es pugui enriquir. Ja hem dit que el càrrec de governador et permetia acumular molt patrimoni personal, no? I de fet Vitèli tenia molta fama perquè havia exercit molts càrrecs administratius però a la ciutat de Roma, és a dir, tenia bona fama per haver exercit aquests càrrecs, però la clau és, fas de governador, acumules molts diners, te'n vas a Roma, exerceixes càrrecs administratius, et gastes la pasta que has acumulat perquè la gent estigui contenta amb tu, i Vitèli ho havia fet una miqueta al revés, però se'n va sortir al final, per dir-ho d'una manera, no? De fet, Suetoni, criticant la decisió de Galba, no, d'enviar... Bueno, de fet, justificant la decisió de Galba d'enviar Vitèli a la Germània, diu, no hi ha gent més perillosa que aquella que només pensa en menjar. Per tant, per Suetoni, Galba estava prenent una bona decisió, perquè era important que Vitèli no tingués gana i no tingués aquesta ferotgia, no? Molt bé, resseguint aquesta figura del tercer emperador de 4 d'avui, com seran, diguéssim, les decisions que prendrà Vitèli a Germània? Doncs, què farà allà? Bones decisions, podríem dir, és bastant llest, té molt bona visió, perquè el que fa és s'aprofita molt ràpid de la situació, no? Quan Vitèli és a Germània, recordem que l'emperador, que poc després de Galba es planta en el tron, és Otó, i Otó encunya monedes amb el nom de Vindex. Llavors a Germània és molt fàcil agafar les tropes d'allà que havien vençut a Vindex i arengar-les, no? Perquè en contra d'aquest emperador que està com idolatrant a un personatge que era el vostre enemic, no? Per tant, li és molt fàcil guanyar-se el suport de les tropes de Germània. I a més, també havia deixat certs agents, certs familiars, certs contactes a Roma, perquè també fessin una miqueta el que va fer Otó, no? una quinta columna, i comença els parlaments amb la Guàrdia Pretoriana. Aquest emperador, que no sé què, que és molt jove, que bla, bla, bla.
És a dir, que també juga el paper de tinc l'exèrcit al meu favor, de Germània, i a part els pretorians comencen a adoptar una miqueta de les paguetes que els hi va donant Otó. De fet, Suetoni diu que li és tan fàcil guanyar-se la confiança de les tropes perquè tenia un caràcter molt proper i una flexible disciplina. Vale? La flexibilitat era molt important. Era importantíssima en aquell any. Mentre Otó conspirava contra Galba, les legions de Vitel·li idolatraven a Vitel·li com a nou emperador de Roma. Molt bé, ja sabem com continua la cosa, no? Vitel·li ha vençut a la batalla de Bedriacum, i a partir d'aquí, què hem de saber del personatge? Tenim alguna anècdota més d'aquest enfrontament? Alguna cosa que ens ajudi a tornar a conèixer una mica millor aquest per ara tercer emperador de l'any 69? Bueno, però la primera cosa és que ell no participa a la batalla, sinó que ell s'havia quedat amb una legió una mica endarrerit, fent les seves cosetes, buscant fidelitat, segurament. Era de només mirar. Era de només mirar. Però un cop arriba i mira el camp de batalla, es fascina perquè veu que les legions, això és segons Suetoni un altre cop, no? Es fascina perquè les seves legions s'han aturat, no estan avançant, no? De fet, l'estan esperant a ell, però clar, ell triga uns dies a arribar, i al camp de batalla, si deixes els cadàvers uns quants dies allà, doncs comença a fer unes oloretes, unes cosetes, no? Llavors, Suetoni posa a la seva boca unes altres paraules, no? Que són, l'enemic mort sempre fa bona olor, millor encara si és ciutadà. Una mica psicòpata. No sé. Suetoni és com per portar-te a fer birres. És com per portar-te a un sopar de Nadal a conèixer la família. Molt bé, ja has anat avançant alguna cosa sobre el principat de Vitel·li. Però com hem fet amb els altres, fem un repàs del seu mandat, que ja ens has avançat, que era el més llarg de tots. Sis mesos. No està malament. Vist el panorama, no està malament. El primer de tot que fa és erigir-se com a venjador de Galba. És a dir, clar, Galba també l'havia enviat a la província, per tant, havia estat ell que l'havia ajudat a enriquir-se. Per tant, el primer que fa és agafar els pretorians que se suposa que van apunyalar a Galba, i els executa tots. Per tant, mata un total segons les fonts, uns 120 pretorians, no? Llavors el que fa és una cosa molt intel·ligent, i és agafa la guàrdia pretoriana, la dissol i la torna a crear, no? I el que fa és, òbviament, posar fidels, legionaris fidels que havien vingut amb ell des de Germània, que com ja hem vist, hi havia un vincle bastant bastant important. Llavors, és un personatge tan maltractat per les fonts, ja hem vist que Suetoni li fa dir coses una mica brusques, no? També el titllaran de gras, de culafre, de cruel, no? Però sobretot perquè és un personatge que és molt hostil amb les elites senatorials, no? És un personatge que el que fa en aquests pocs mesos que està al poder és treure molts privilegis al senador. De fet, els aparta de càrrecs públics i agafa personatges que no tenen una carrera tan antiga i els col·loquen en aquests càrrecs públics. Que potser no són grans càrrecs, no són consolats, no són censors, però edils, pretors, no? I, bueno, el que aconsegueix amb això és guanyar-se, òbviament, l'odi del senat, de la casta senatorial romana. Què passa, però? Que el seu govern va ser una miqueta similar als seus negocis previs a aquest govern, i és que va acabar sent molt malgastador. Per exemple, Suetoni, un altre cop, direm, del nostre amic Suetoni, diu que es passava el dia amb golafreries, orgies i assassinats, és a dir, els set pecats capitals, no? Que era un personatge sense disciplina, que era lasciu, que practicava robatoris, que ell mateix robava coses, que s'anava a un temple i robava una cosa, que, bueno, que entrava de convidat a una casa d'un amic i li robava una copa. O feia més de rei que d'emperador, potser. Sí, exacte. Però ell no se n'anava a caçar animals, bueno, és igual. La qüestió és que diu que els seus grans vicis eren aquests, no? La golafreria i la crueltat. Per exemple, Suetoni ens explica que en un banquet, en un festí, per celebrar que el seu germà va arribar a Roma, no sé què, es va gastar 400.000 sestercis, que no és poca cosa, i que en aquest mateix festí hi van cuinar 2.000 peixos i 100.000 ocells. Depèn del peix i depèn de l'ocell, doncs era molt menjar i molts diners.
I que ell mateix amb la, i que ell amb les seves pròpies mans havia enverinat les copes de diferents nobles romans o ho havia fet fer, no? Era, és a dir, que era un conspirador. Clar, malgastador, el que ha de fer per superar els deutes que començava a acumular el seu patrimoni com a emperador era pujar els impostos de les províncies, sobretot decisió poc intel·ligent de les, províncies més llunyanes, no? Sobretot de les províncies limítrofes amb altres regnes o tribus enemigues, no? A les portes de Troia. Descobreix la teva història. Troba'ns a facebook.com/portesdetroia i a Twitter @portesdetroia. Últims minuts del programa d'avui, de les portes de Troia, dedicat a aquests quatre emperadors, i estàvem a la figura de Vitel·li, el qual no el veien amb gaire bons ulls. Com acabarà el seu regnat, Albert? Doncs apareixerà el quart personatge, que és Vespasià, no? Que és un personatge que potser ens sona una miqueta més, no? L'emperador Vespasià és el primer de la dinastia Flàvia, de fet és ell qui... ara no recordo si va ser ell o el seu fill Tit, que són els que comencen a construir l'amfiteatre, no? L'amfiteatre Flavi. Però és un personatge que les fonts el tracten molt bé. És un general brillant, és un home molt auster, molt honest, que no, bueno, que no fa gaire pompa, que no gaire gasta gaire diners, no com els anteriors emperadors, no? Com per exemple Vitel·li. Però bé, és un personatge que les fonts l'estimen, no? Perquè també és molt favorable a les elites senatorials, no? Això un altre dia potser podríem... M'atreveixo a dir... No, ara ja comencem a prometre programes. Ara ja... Se li ha escapat, eh? Se m'ha escapat. Això potser un altre dia ho podem tractar amb més profunditat, no? Serà la teva frase, Potser un altre dia ho podrem tractar amb més profunditat. O sigui, l'Alberto, això duraria per un altre programa i tu serà... Amb més profunditat podria ser la frase que li posarem a la boca. Per acabar d'arrodonir. A veure... Per tant, tenim a Vitel·li pujant, apretant molt les províncies amb la seva pressió fiscal. Llavors, el que fa Vespasià, que en aquell moment es troba com a governador de Judea, suprimint la primera gran revolta dels jueus, de fet, després comentarem el que fa el seu fill a Judea, no? El que fa Vespasià és buscar-se aliances en la zona més oriental de l'imperi, i el governador d'Egipte, que potser era, no per dir la província més important, però potser la segona més important, bàsicament perquè era el graner de Roma, el governador d'Egipte el proclama emperador. Vale? Per tant, ja hi tornem a ser, no? Què fa Vespasià? Doncs el suport del governador d'Egipte i altres governadors de la zona, sobretot quan va pujant des de la franja ponent, va pujant per la zona per acostar-se a la península itàlica, es va guanyant el suport de diferents governadors, no? Les tropes danubianes també li donen suport, però aquestes comencen a avançar soles cap a Roma, és a dir, sense esperar a Vespasià. Sobretot tenir en compte que segurament això va ser un ordre de Vespasià, i ja veurem després per què ell es queda enrere. Molt bé, i les tropes del Danubi avancen, hi ha aquesta segona batalla de Bedirecum, on Vitel·li és derrotat. Què farà Vitel·li, doncs, davant d'aquesta situació
galviana, no? Que és això, desastrosa en el, ja podeu imaginar els seus últims minuts com a emperador. Doncs a Vitali li passa una miqueta el mateix que li havia passat a Otón al seu moment. No, no pot reclutar gaires tropes, on té poc temps per reclutar tropes, i les tropes danubianes aixafen l'exèrcit de Vitali. Llavors Vitali el que intenta fer quan torna a Roma és abdicar, però els pretorians no el deixen abdicar. Vale? Per tant, aquí tenim un petit problema, no? I és que si hagués abdicat potser hagués pogut fugir, però bueno, veurem que no... Bueno, que no ho aconsegueix, no? Llavors les tropes de Vespasià, les danubianes, Vespasià encara no, entren a Roma, agafen a Vitali, el porten despullat fins i lligat fins al mig del fòrum, li estiren els cabells. De fet, Suetoni explica molt concretament que amb les puntes de les espases li tiraven caca, així com si fos una, com si fos una catapulta. Un any magnífic, un any meravellós, un any per marcar. Però bueno, finalment va ser apunyalat uns quants cops per als, aquest cop no per la guàrdia pretoriana sinó pels legionaris danubians, i va ser arrossegat amb un ganxo finalment ja fins al Tíber, i va ser tirat en el Tíber. Comentem una mica ràpidament la figura de Vespasià. Què hem de saber d'ell, Albert? Vespasià, ja he dit, les fonts són molt favorables, no? És difícil discernir què és real i què no ho és tant, no? Però al final el pinten com un self-made man, no? Com un personatge que s'ha llaurat molt la seva carrera. És fill de centurions, que els centurions precisament no són una gran noblesa a Roma, però és un personatge que gràcies a les fortunes que es van llaurant als seus avis, als seus pares i tot, doncs ell aconsegueix certes posicions dins del, bueno, dins de l'administració romana, castor, pretor, edil, però bueno, és un personatge potentíssim, no? Que va ajudar Claudi a conquerir la província de Britània. Neró no el podia suportar gaire perquè, com hem dit, Neró excessos, no? I Vespasià molt més sec, i llavors no el pot suportar, però com que sap que és un general brillant, l'envia a suprimir la revolta de Judea, i això encara li fa guanyar més prestigi, no? Per tant, és un personatge, un gran general, però molt, molt escuet, no? Molt, així molt racional, molt cínic, molt romà. Molt bé, i podries fer quatre... Vespasià serà l'últim dels quatre emperadors de la 69, però sobreviurà aquest... Anus horribilis en la història de Roma. Fes-nos, si pots, en aquests minuts que queden, no? Quatre pinzellades del seu principat, o alguna reflexió final sobre aquest any horrible. No sé, el que vulguis per aquests minuts de programa. Vale. Potser un dels llegats que deixa a Vespasià, sobretot, és el que va fer el seu fill, que ho hem comentat abans, a Jerusalem. Tit va protagonitzar l'assalt final a la ciutat de Jerusalem, i de fet la història diu que l'actual mur de les Lamentacions és l'únic que deixa en peu del temple de Jerusalem al seu propi fill, i que amb els diners del saqueig de la ciutat de Jerusalem es va construir el Colosseu. Potser Flavi inaugura la dinastia Flàvia, no? Que és una dinastia que també dura molt poquet, dura només Flavi i els seus dos fills, que són Tit i Domicià. Després ja vindrà a Nerva i Trajà inaugurant la dinastia Antonina, però aconsegueix mantenir-se al poder 10 anys, no? Des del 69 fins al 79. I bueno, el que fa és intentar restablir una miqueta l'ordre que hi havia abans que arribés Vitali i tragués anul·lés molts poders dels senadors. Però bé, última cosa sobre Vespasià, i és que abans hem dit que, així també com a anècdota, és que abans d'ell arribar a la ciutat, per això va enviar tropes, les danubianes, abans d'ell. Per què? Doncs perquè abans que ell arribés i pogués començar amb les mans netes el seu govern, aquestes tropes es van dedicar a purificar, a netejar la ciutat. I quan dic netejar, vol dir a matar totes aquelles persones que havien estat fidels a Vitali. Per tant, ens hem d'imaginar una guàrdia pretoriana gairebé exterminada, quatre legionaris soldos que hi havia per allà també exterminats, i ell va poder començar el seu govern com un personatge que ve com a salvador des d'Orient cap a Roma, i així aconseguir una gran legitimitat perquè ell no havia matat a ningú sinó als seus propis legionaris. Doncs ja hem acabat. Ha donat de sí aquest any 69, eh? Ha donat de sí. Molt bé. Ha donat de sí. Doncs esperem que us hagi agradat. Moltíssimes gràcies a Alberto Reche. A tu. A Albert Abril, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Al Salva Soler, al control tècnic, i qui us ha parlat, Sergio Rodríguez. Us esperem la pròxima setmana amb un nou programa de Les Portes de Troia.
A les portes de Troia, amb Sergio Rodríguez i Alberto Reche.